Ara sí, grande. Vale, vale. Molt bé. Digues-ho. Cunde, cunde. Vale, doncs aquí estem. Som-hi. Per això em va bé tenir-vos aquí. Oh! Tu. Tornau, no has dit si ja tens pensat... Bueno, no sé si encara estàs per aquí, No has dit si ja tens pensat personatge del rol, Hauràs de comunicar. Per jo saber si cada cop lo del pícaro, que em tira més la idea, si és la bona. Perquè tampoc és super damage dealer. És com més de les habilitats que té. Que de fer dany o de protegir o de ser support. S'ha de veure. No, arañita. ¿Por qué arañas? ¿Por qué no podían ser mariposas? No. Ok, és veritat. Que tu faràs en funció del que et compli l'Horacio. Vaya vago, tu també. Però clar, el seu és tenir un team balanced. Millor aquest, no? Més danyo i tal. Uf! Buah, són molt bons objectes, Sí que ets un perro, ja. M'hauria tenir una miqueta més de velocitat de llagrimeta, perquè això és una mica dramàtic. Això dona monedes o no en dona? Hòstia puta. I 15. Vale. Quin? Cricket's Body o Squeezy? Per aquest. No sé si comença com llavors a petar suc. I no sé com estem de pacto, per tant, no. Vale. És bien. Aquest condiré a pillar-lo també. Vale, va. Sí, l'Arnau, que estava connectat i havia dit que es connectava 3 minuts perquè té una formació, m'acaba de sortir la notificació de Steam que acaba d'obrir l'Isaac. És un tarat. Estic senyalant a una persona. Public shaming. Public shaming a l'Arnau i el seu no corro.
Li foto, no? Sí, li foto. Som-hi. Hòstia, val. Hòstia, havia de mirar... Joder, sóc un morat. Havia de mirar si apareixia el xat en pantalla. En seguretat es apareix, però crec que no, oi? No us apareix el xat en pantalla, això. Per cert, dies. Dies, però vaig a mirar això del xat, que pensava que havia posat que aparegués a la pantalla, però veig que no. I ese... Hòstia, Pep, que grande que ets, tio. Esteu corrent tots? Estàs al lab? Si fas molts crits al mateix personatge quan fiquis monedes... Ah, vale, tinc en compte. Sí, de fet estic fent amb d'esto perquè no havia fet encara. Tu, en canvi, no us apareix al xat. Ah, sí que us apareix. Ah, però petit i a baix i no es veu, oi? Vaya basura. Puc fer més gran el xat? Tens una estona lliure grande. Si no us sap greu que us faig servir de conillets índies i aneu dient coses pel xat únicament perquè l'he posat en pantalla i vull veure aviam si es veu o no. D'aquí el posarem una mica més amunt. ¿Quién es Lola? Lola, Mento. ¿Quién es Mento? Vale, grande. Tamaño de la fuente. Vale, si li foto ultra gran. Vale, ara m'hauré passat. El tamaño no importa. Ah, bueno, això està prou bé, no? De mida. Va, una mica més petit, no? Horasu! Què vol dir la coroneta al costat del nom? Aquest era el meu nivell, Què vol dir la coroneta al costat del nom? Prime Gaming? Què vol dir això? Que és una princesa. Que soc molt pro. Com la Kunde. No sé si acaba de ser còmode el xat aquí, Ja, em falta bastanta plaça. Bueno, li votarem així. Si veieu que el xat està molt enmig, ja el mourem. Res. Pacto. A fer pacto i que sigui el que Déu vulgui. Pop. Vaya basura. Res. Som-hi. Perquè ets un moc rosa. Ah. El personatge aquest, en veritat és perquè s'ha punxat una cosa que no s'havia de punxar. És una xeringa i serà injectat en el pecho. Aquest es podria pillar, Joder, vaya basura, tu. Mira, copy-paste. Copy-paste a la sala. Per què m'he fet pupa?
Vale, hem dit que pillàvem més damage. Vale. Anem a fer crawl space aquí. Tutut. Aviam què hi ha. Què és això? Black hole. I un col·lega també que també li va passar. Això és una mica com ta mare, no? Saps el que veig? Xistes de mares encara es poden fer. O ja no. Crec que no m'interessa res. Pregunta, és que no esteu atents, no ho sabreu. Si pillo el Mr. Me, després em pot pillar un altre objecte de gratis? O no? Això, m'ha dit Nacho. Estigues atent. Pues suda, no pillo res. Not interested. I bim, pam. Som-hi. Catorze monedos. Tu, tio. I aquesta ofensa? Va. Un just. $23 coins i ja està millor, Potser és prescindible, això. Si és prescindible no ho pillo i vaig a fer pacto. Uf, bueno, jo no m'ha donat de milàculo. Poink. Molt de sacrifice aquí, Ja. Bueno. Segur? Vale, jo et faig cas, és el que tu em diguis. Molt bé. Vale, ho trec, o sigui, trec la merda aquesta. O sigui, ho vaig veure i em va fer gràcia, però ja està. És més còmode així.
I ara em pillo això perquè si no vaig en pollo, ja em perdonareu. Un va, l'altre no. És que si no... Petisco. Res, Està bé, però estava molt. Pues a la puta merda. A tomar pas cul. Vinga, més ranguito, ens agrada. Important després pensar-hi. Que sóc el típic. Sóc el típic i tòpic. Tremenda merda, no? Hòstia, mira, això a grit conté bastant. Hi ha aites secretes també. Ah, perquè no estic posant cap bomba. Se n'ha anat al vell, ole. El vell és l'Arnau. Ui. Burro, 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 burro. Burro, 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 burro. Joder. És que li poso ganes a que em donin, Buf, sóc una màquina de matar, no? Ui! He donat sense voler. Estava massa content. Just. Joder. Vaya. Ah. Hi ha literalment massa coses a la pantalla. Que... Juanca. Ah, mira. És basura tot, no? Pues res. Som-hi. Bombitas. Ahí, abejitas. Hola. Una mica pesado, El pavo que hay. Uf. Som-hi. Som-hi o pacto? O hi ha alguna cosa de... Has de fer pacto perquè si no, no sé què. Bona. Bona. Pillo ya. Es que no sé si hace pacto. Bueno, es igual. Pillo y siento escribas. Eres grande, Horacio. Eres mi amigo. Lo haces bien. ¿Te acuerdas? Bueno. Yo no sé más, ¿Qué tal? Tenemos aquí. No. Perfecte. Ah, bueno, y tenemos un restock. Vamos a donarle. Vida, podem pillar vida. Això l'està trobant a la vegada fa més de temps, està bé. No. Última, Últim restock, que no em vull quina bastant. Aquest està molt bé, aquest no el pillo. I tu què fas?
Change to shot poison tears. Poison enemies on contact. Enemies killed by contact weapon have chance to drop. Ho puc pillar només per la il·lusió de que... Sí. I què ha sortit? Hòstia puta. Sí, perdó, no podia no pillar jo. He sigut una mica avariciós aquí. Sí, no veig ni on estan els enemics. On hi ha algun enemic? Mira. Uipa, vale, lengüetazo. Que fàcil és aquest joc, Cabron. Hòstia, ni tan mal, no? Ni tan mal. Monedo, me lo llevo. Jo crec que vaig bé. No em cal... No em cal fer pactos ni coses. Pillo. Que podria estar bé, però no ens cal, no ens cal. Estem bé. Estem bé. Vaya festival, vaya despliegue de medis. Jo crec que li... Ah no, res, li tiro. Epa. Se la buida i anem amb 58 monedos, que està prou bé. M'encanta. Joder. No, que encara em matarà, Que encara em matarà.
No. Hombre. Ah, no. Cabrón. Ah! M'ha matat, però estic fora, no? Estic furíssima, tio, amb una vida no m'ho passo ni de conya. Que tontito soc. No. Uf. No, no. Aquí ja està de llunyet. Va, tu. Tu, ha de caure, ha de caure. Evil Eye. Kunde, vas anar a fotre aquí. Paperclip. Què diu? Everything is Terrible 2. Res, un logro, no? Tu, bastant contentot, Bastant happyot. I tinc un cupon. Cupon. Bullint.